La meva història, de fet, va començar quan vaig néixer a Barcelona, el 1934, en plena Segona República. El meu pare era de la CNT, era un sindicalista convençudíssim. Amb la instauració de la República, per unes eleccions legals, legítimes, els republicans tenien moltes esperances en canviar, en fer canvis, moltes reformes. Reformes de tipus social, reformes de tipus jurídic, en fi, moltes reformes. Era l'esperança, saps? L'esperança de canviar. L'Església, els militars rebels i després els rics van dir això no pot ser, perquè no volien perdre els seus privilegis. I és quan llavors van ja provocar el cop d'estat. És a dir, que el que va començar sent una esperança va acabar sent una tragèdia. Ara t'explicaré un dels fets més dramàtics per mi, que és quan estan a Figueres, que vam patir molts bombardejos. Aquell últim bombardeig, quan no vam arribar a temps al refugi, i vam entrar en una casa, molta gent no hi cabíem al refugi, i va caure una bomba allà mateix al costat. De l'ona expansiva vaig sortir disparada a la meva mare, vaig anar a parar a un lloc fosc i petit. Vaig quedar atrapada sota la runa, sort que una porta em va protegir de morir xafada. Aquella sensació de que no pots respirar. Després el pànic que tenia de veure que estava en un lloc que no entenia què feia jo allà, la mare no hi era, i vaig començar a sentir crits i gemecs de la gent que va quedar també atrapada en aquella casa. Fins que uns voluntaris van treure les runes, van treure la porta. Vaig veure, només tenia, encara no havia fet 5 anys, els primers morts i ferits de la guerra, que era tota aquella gent que hi havia sentit. Es veu que aquelles imatges eren tan dramàtiques que, dintre de la meva curta edat, vaig optar pel silenci. I mai més he volgut recordar el bombardeig de Figueres. Durant 50 anys he estat guardant silenci. Després del bombardeig de Figueres, Blanca, crec que també va ser en aquell moment que la mare va decidir que ja no podíem esperar el pare perquè estàvem en perill i que ens anàvem cap a l'exili. Ara no sóc jo la que t'ho explico. És la nena que jo era, de 5 anyets, traumatitzada, que no sabia el que m'havia passat, que a més buscava el pare, que sempre plorava, que a més no sabia què feia tan lluny de casa per aquests camins de muntanya i de neu, amb tanta gent que també feien el mateix camí. Amb aquestes condicions de tantes calamitats vam arribar a la frontera. M'imagino la meva mare que ho havia deixat tot per seguir el meu pare. I es va trobar en un país estrany, que semblava que ens anaven a acollir molt bé. Era una república, el de la liberté, égalité, fraternité, sobretot res. Ens van rebre molt malament i vam anar a parar en un poblet on la primera nit de l'exili ens van deixar allà aparcats en un estable, amb una mica de palla i ja està.
I a l'escola, el rebuig. El rebuig d'aquells nens que ja m'estaven esperant perquè venia una nena, filla de refugiats, d'aquests que eren assassins incendiaris, un espanyol de merda, no em van acceptar mai. El passat és una llosa que portem i jo crec que no es pot viure el present i fer projectes de futur si tens un passat que no et deixa avançar. Podia considerar-me una dona feliç. Estava casada, tenia fills, una situació estable, una bona feina. Jo sabia que hi havia alguna cosa que m'inquietava. Un dia recordo que estàvem amb unes amigues i ens ho estàvem passant molt bé, estàvem berenant, hi havia una tele i veig el desfile del 50 aniversari del final de la Segona Guerra Mundial i em van començar a caure les llàgrimes i una amiga d'aquelles, que és psicòloga, em va dir: Josefina, hem de parlar, a tu t'està passant alguna cosa. Vaig dir: prou. I és quan vaig començar, primer amb la família. Però quan vaig voler començar a explicar als amics, vaig veure que no, allò no els era incòmode. I jo, com que crec que el passat és com una motxilla de victimisme que portem a sobre, i crec que el victimisme no justifica res, no serveix, paralitza les persones, llavors crec que s'ha de treure aquesta motxilla, tirar tot lo inútil, tirar-lo perquè no serveix ara ja, canviar de creences, jo donar-me que jo sempre he sigut una nena molt estimada, que no tinc culpa de res del que ha passat, que el meu pare mai em va abandonar, perquè ara ho veus amb el pas dels anys, que ara sé el que ha passat. A partir d'aquí va coincidir que vaig conèixer una associació de dones, les dones del 36, vaig tenir l'espai on el públic sí que tenia ganes d'escoltar-me perquè ens cridaven als instituts i eren nois i noies que volien saber en primera persona de testimonis que havien viscut aquells fets. I això ha sigut per mi la millor teràpia. Creus que als joves els interessa realment el tema de la guerra? El que jo faig és demostrar amb les meves vivències que el silenci és destructiu per a una persona. I per a un país és terrible el silenci. Els vencedors van imposar aquest silenci. Jo el que no vull ser còmplice del silenci, perquè seria com donar-hi una victòria més a Franco i no em dóna la gana. La llei de la memòria històrica és una vergonya, perquè va començar ja molt fluixeta i mica en mica l'ha anat retallant. Al final és una caricatura. Quan altres països ja han recuperat la seva memòria i han demanat perdó. I llavors aquí el que passa és que hi ha molts feixistes disfressats de demòcrates. No sé, jo crec que la gent encara té molta por, perquè inclús mirant-ho a nivell local, la gent li fa por dir queixar-se per les coses així. No sé si és tanta por o és passivitat, passen. Però vosaltres no passeu, Vosaltres, si hi ha una cosa que és justa, defenseu-la fins al final. Tu ara, actualment, pots mirar el passat sense rancúnia? Sí. Sí, a mi la rancúnia jo no la vull dintre meu. La rancúnia destrueix. Bé, doncs, jo era perquè si vostè creu que la gent ha oblidat tot aquest passat. No, jo no crec que hagin oblidat.
Tot això està arxivat amb l'inconscient de la persona. El que passa és que a vegades conscientment la persona no vol recordar. I quan hi ha alguna situació que et recorda fets del passat, l'inconscient t'envia missatges. Doncs a mi parlar amb tu m'ha servit molt per veure que jo també he d'intentar parlar amb el meu avi, perquè també és com... té com un trauma. No, em parla, però saps que no t'ho acaba d'explicar, perquè no em vol, perquè es posa trist. I parlar amb tu doncs m'ha servit per dir, no, és que hi parlaré, el proper cop que vegi parlo. I a mi tota aquesta experiència sobretot m'ha servit per creure'm que sí, que a través del teatre i a través de documentals i a través de xerrades, a través de moltes maneres, però que no s'ha tirat la tovallola per tenir consciència del que ha passat i del que estem vivint ara. I per conèixer-te a tu, que ha estat un gran honor. Moltes gràcies. El que us volia dir, que us veig a vosaltres amb les vostres reflexions i conclusions, val la pena. Val la pena que surti de casa moltes vegades amb molta mandra i me'n vagi lluny a un institut per donar una xerrada. Val la pena. I confio en vosaltres. Vosaltres sou el nostre futur. El árbol bajo el que me he instalado es el testigo de nuestro primer reencuentro en diciembre de 2001. Pepita y Emilio vinieron a Talescar para buscar los recuerdos del exilio de Pepita y para encontrarse conmigo, Françoise, la única niña, según ella, de la que se acordaba a pesar de los 10 años pasados en Francia. Se salió con la suya y llegó, pues, a Lescar. Le contó su exilio a la presidenta de la oficina de turismo, Mica, con una foto de 2 niñas y un nombre, Françoise. La presidenta, emocionada por su relato, le prometió que pondría todos los medios para encontrar a esa Françoise desconocida. Mica, que no me conocía, buscó a gente susceptible de acordarse de los niños del 39. Al fin dieron conmigo lágrima de alegría y sollozo de emoción. Animaron el relato de su dolorosa vida de exiliada. Por ella me enteré de la mala acogida a los republicanos españoles en la Francia. Así pues, cuando teníamos 4 años y medio, nos encontramos en el parvulario y yo le protegí de pullas, además agresivos, y insultos de los hijos de las familias hostiles a esta población emigrada. Yo, hija única, me sentí muy feliz para tener una amiguita, casi una hermana. Al cabo de 1 año, ella se marchó. ¿A dónde? Y nosotros nos quedamos sin noticias suyas. La foto de las 2 niñas con un vestido blanco que mi madre sacó ese mismo año estaba enmarcada y permanecía presente. En diciembre de 2001 llegó a mi casa con Emilio, su marido, y me encontré con una abuela como yo. Descubrimos nuestras afinidades, hablamos de todas las cosas de la vida. Descubrimos una complicidad, un razonamiento idéntico. Me pintó un cofrecito con las 2 niñas, reproducción de la foto que permitió volver a encontrarnos. Desde 2001 hasta 2013 reinó una perfecta armonía entre nosotras. 12 años de profunda amistad y afecto. 2 hermanas gemelas que se habían vuelto a encontrar. El señor alcalde de Lescar, don Cristian Lene, le concedió a Pepita la medalla de oro de ciudadana de la villa. Alumnos del Instituto de Jacques Monod de Lescar significaron y leyeron varios testimonios escritos por hijos de republicanos establecidos en Lescar.
Era hace una vez 2 niñas. Lo retomaron también los alumnos del Instituto Vall d'Hebron de Barcelona en la sección Teatro, Danza y Música. Me invitaron a la representación donde llegué de incógnito y a salir al escenario, Pepita, que estaba de espectadora, saltó de alegría y sorpresa de su butaca. Los años pasan y permiten hablar, expresarse, expulsar los terribles dolores de la guerra. Nuestro afecto nació de ese caos. Un día le dije, seremos amigas toda la vida. Ni la distancia, ni los años, ni los Pirineos nos separarán nunca más. Las 2 niñas nos separamos. De nuevo en agosto 2013. C'est la vie. Hasta siempre.